Aquest any el Club Bàsquet Igualada celebra el seu 40è aniversari i per aquest motiu s'ha proposat recuperar la història del club fent recerca documental. El club vol crear un arxiu d'imatges i documents i per això fa una crida a antics jugadors, socis, entrenadors o qualsevol persona vinculada amb el club en el passat perquè pugui deixar material gràfic i documental que pugui ser interessant. Concretament, el club busca carnets de socis antics, samarretes de joc, fotografies de l'exposició que es va fer pel 10è aniversari del club l'any 1990, fotografies del sopar homenatge dels socis en l'ocasió del 25è aniversari del club i, en general, fotografies dels anys 80 i 90. El club escanejaria les imatges i les tornaria ràpidament.